Primer dia de la fase 1 i són molts els restauradors del centre de Manacor que s'han animat a reobrir els seus negocis i la resposta dels clients, ja ho veus, ha estat molt positiva. Grups d'amics i també de familiars han aprofitat per retrobar-s'hi després de gairebé 2 mesos de confinament. Les terrasses, amb un 50% d'ocupació i amb la distància de seguretat de 2 metres entre taules, han quedat en alguns moments petites. L'Ajuntament de Manacor permetrà que les terrasses ocupin la façana de veïnat si es presenta una autorització dels propietaris. També estudiaran la possibilitat de fer un descompte total o parcial de la taxa d'ocupació de la via pública. A Manacor avui no han obert tots els bars i restaurants, però molts dels que ho han fet estan satisfets amb la resposta dels clients. Des que hem obert les 6 de matí, tot estens, ha estat així. S'aixeca una taula, en 2 minuts ja està plena. De matí hi ha hagut moviments, les taules han estat en general ocupades tot estens. Era necessari venir i sortir un poc i fer la cerveseta, crec que ho enyoràvem un poc tot. Com un poc d'eufòria, després d'estar quasi una 50ena de dies tancats. Poder sortir encara i fer una cervesa, això, xerrant tot de més, però està bastant bé. Sí que s'ha notat la diferència. De fet, hi ha més control, ja m'ho han renyat per moure una cadira, no sé què.